germans i germanes tots. També vull especialment saludar els que veuran per televisió, que no poden vindre aquí presents, però que també poden participar d'esta novena del Santíssim Cristo del Mar. Esteu celebrant, ja és el dia 5, la novena, com totes les coses que van una mica diferent. Mascaretes, distàncies, però podem donar gràcies a Déu que l'any passat no podíem celebrar, com no enguany podem celebrar. Per això, dins del mal, conformem-nos i donem gràcies a Déu perquè podem fer així. Mireu, fa molts anys que ja estem celebrant esta novena, no he pogut fer la pujada, la baixada, però penso que l'essencial sí que ho podem fer, perquè l'essencial està dins del cor. L'extern, la consol, el posar, el baixar, el tal per fora del poble, és molt bonic, va bé, però l'important és que visquem aquesta devoció al Cristo del Mar dins del cor i que la novena ens ajude a reviure aquesta devoció, a reviure aquest amor. I el tenim, el que cal renovar-lo. Cal viure l'amor en la rutina, si no renovar cada any, enmig de la novena i de les coses, aquesta devoció al Santíssim Cristo del Mar.